Tothom, benvinguts al camp municipal d'Esports del Guaire, benvinguts al partit de la 11a i darrer jornada de la primera volta de la Lliga Segona Catalana subgrup 5A entre els equips del Club Esportiu del Guaire i del Club de Futbol de Juneda. L'arbitratge del col·legiat senyor Rubén López, assistit a les bandes pels senyors André i Cristian Sora i Aleix Colell, les alineacions que presenten tots els equips són les següents. Pel Juneda, amb l'1, amb l'1, amb el 5, Eric, amb el 6, Adrià, amb el 7, Giné, amb el 22, Orteu i amb el 23, Aitor. Pel Club Esportiu El Guaire, l'alineació que es presenta la següent. Amb el 25, Mario, amb l'11, Salva, amb el 21, Jordi, amb el 4, Nazar, amb el 6, Canal, amb el 22, Gonza, amb el 15, Saba, amb el 19, Pulito, amb el 9, Fraile, amb el 17, Marc i amb el 20, Tiers. A la banqueta de possibles substitucions, amb el 8, David, amb el 10, Javi, amb el 13, Salvia, amb el 14, Colo i amb el 24, Mosti. L'entrenador és el senyor Roger de Mesa. Empezando con los jugadores, suficiente. Mucha picardía, tengo para. Cuando salen ya te da tiempo de sobra, ¿no? Sí. Pues mira, ya tienes el cálculo, ¿has visto? Qué bien. Sí, sí, no acabo de poder tanto. No. Todos ya... Ya lo tienes, ¿ves? Entre que se dan la mano, te hace la foto y... Un copón de vino, ¿no? Sí que está alto esto, no soy tan alto yo, ¿eh? Estoy entrando en calor, ¿eh? Sí. ¿Qué pasa, Iván? ¿Hace calor o qué? Venga, vamos. Com ja sabeu, el passat divendres dia 25 es va celebrar el Dia Internacional per la Erradicació de la Violència a les Dones. I des de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat s'ha promogut un manifest al que nosaltres ens hi hem adherit i un manifest que ara mateix anem a llegir. Per això tenim aquí la Marta Terrado, com a presidenta, i l'Esther Pujol, com a membre de la Junta del Club Esportiu del Guaire
que seran los que dirigirán aquel manifest. Endavant. Bona tarda. Des del món de l'esport denunciem totes les formes de violència masclistes, en especial les violències sexuals. I volem assenyalar a l'agressor com a únic responsable de confiscar, humillar, dominar, generar por i restringir la llibertat de les nenes, de les adolescents, a les dones. Perquè sovint les agressions ocorreixen en espais considerats privats i les cometen els propis amics, parelles, companys d'estudis o de feina, fills, familiars o referents propers. Volem denunciar les diverses expressions de violència que pateixen les dones en l'àmbit familiar, de parella, social o comunitari, local, educatiu, digital o polític. I rebel·lem contra el patriarcat que les identifiqui. Des del món de l'esport interpel·lem tota la societat a desprendre-se dels estereotips, rols i mandats de gènere per identificar i denunciar aquestes actituds i conductes que banalitzen o que directament constitueixen violència sexual. És una tasca conjunta d'homes i dones. Construir un imaginari col·lectiu on la igualtat sigui un fet amb una mirada inclusiva. Des de l'esport defensem els compromisos amb la llibertat i la garantia dels drets de les dones a la seguretat, a la intel·ligència física i psicològica, a la salut, a l'educació, a la participació social i política. Per un esport segur, amb respecte, dignitat, igualtat, llibertat i joc net. Per una societat més lliure i per la erradicació de la violència masclista. Moltes gràcies a la Marta Garcer. Continuem doncs aquí el descans d'aquest Orgull de Zero, Xumia de Zero. Bueno, un segundo o dos, no pasa nada, Iván. Cuidado con el 11.
a esta altura penalti. Uy,